Joan, capítol 8, versets 31 al 42. Jesús digué als jueus que havien cregut en ell: si us manteniu ferms en la meva paraula, realment sou deixebles meus. Coneixereu la veritat i la veritat us farà lliures. Ells li replicaren: nosaltres som descendents d'Abraham i no hem estat mai esclaus de ningú. Com pots dir que hem de ser lliures? Jesús els respongué: en veritat us dic que tothom qui peca és esclau, i l'esclau no es queda a la casa per sempre. És el fill que s'hi queda per sempre. Per això, si el fill us fa lliures, sereu lliures de debò. Ja sé que sou descendents d'Abraham, però busqueu de matar-me, perquè la meva paraula no té lloc dins vostre. Jo dic allò que he vist estant amb el meu pare, mentre que vosaltres feu allò que sentiu dir al vostre pare. Ells insistiren: el nostre pare és Abraham. Jesús els diu: si fóssiu fills d'Abraham, faríeu les obres d'Abraham. Però ara busqueu de matar-me, a mi que us he dit la veritat que he sentit de Déu. Això Abraham no ho va fer. Vosaltres només feu les obres del vostre pare. Li contesten: nosaltres no som pas bastards, no tenim més pare que Déu. Jesús els replicà: si Déu fos el vostre pare, m'estimaríeu a mi, perquè jo he sortit de Déu i vinc d'ell. No he vingut pas pel meu compte, és ell qui m'ha enviat.